Fa 2.500 anys, en un poblat ibèric, Ilerget, va néixer la Neitin. Era un ésser especial i diferent, fins i tot màgic, encara que la seva màgia fos producte de la seva ment turmentada per l'afany de llibertat. Els seus cabells eren com la negra nit. Entre ells emergia la seva flor preferida. I els seus ulls, sota una cortina de mel, semblaven dos estels juganers a l'espera que algú els descobrís. Se sentia presonera en una època que no li pertocava i sempre que podia s'endinsava en el seu món de somnis. Li agradava tombar-se al terra i mirar al cel, però el que la subjugava de debò era mirar a través de les branques, com si elles li haguessin de donar pas a un altre món. De vegades, giraven i giraven com dient-li «No, no!». D'altres, ho feien lentament, com si fossin els seus dits que a poc a poc s'entrellacessin. De cop es paraven i li deixaven pas entre un suau balanceig. Un dia, aconseguiria creuar-les i fugir de la fortalesa que la tenia captiva. En una nit que li esdevingué màgica, es va fer la promesa que dintre de molts, molts anys, tornaria al seu poblat per veure com vivia la gent després de tants segles. I tornar el dia en què se celebrava la nit màgica de Vilars d'Arbeca, la nit de foc. Els seus ulls contemplaven, sota un sol abrasador, el cel i les pedres que van formar part de la seva llar a la fortalesa i l'ergeta. Estava tan canviat, com si mai hagués format part de la seva història. Va vorejar el mur de pedra. A poc, el sol va deixar pas al primer foscant, posant en penombra la fortalesa i alhora els records que no havia pas oblidat. De cop, començà a omplir-se de gent. Però aquesta gent tenia un caire diferent com el que ella va somiar tantes vegades. Era la nit màgica de Vilars, la que havia desitjat viure fa 2.500 anys, i es disposà a fer-ho. La música, l'espectacle, la màgia del foc, mai no ho hagués imaginat. Ho recordaria sempre. La Neitin va viure la màgia de la nit i va marxar pensant que aquesta manera de viure d'ara era millor que la seva, sense lluites, sense guerres, sense el patiment de la fam. No va saber mai que cada dia, en aquest món, moren de fam milers de persones i que les guerres
era l'única cosa que perduraria en el temps.